Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres del Lledegont. Jo sóc Rosel i avui estem de celebració. I què celebrem avui? El tercer aniversari del canal. Sí, el canal Llibres del Lledegont compleix 3 anys. I és que per això vaig tan mudar, vull dir. Si heu estat així en mi tot aquest temps, ja sabeu que toca vídeo especial dedicat a Úrsula. Què direu? Ja, ni que te farà falta una excusa per parlar d'Úrsula. Pues també de veres. Suposo que veient un poc el que tinc quasi muntat ja us feu una idea de lo que farem avui. I sí, anem a fer un pastís. Perquè és que tot aniversari se mereix un pastís. O sigui, què és un aniversari sense pastís? No res, això us dic jo ara. I si vos esteu preguntant que si he gravat este vídeo en modelació pel vestit que porte, no, fills meus, és que fa molta calor. Visca el canvi climàtic, en sèrio. Que diga que no existisca, que m'expliqui com es cacen tirants en febrer. Terrible. Però bueno, abans de res, tocarà protegir el modelet. Ara sí, bueno, jo voldria que este vídeo fora curt. Ja sabem què passa cada cop que dic que vull que el vídeo siga curt. Intentarem de moment la preparació i ja ha sigut molt més llarga del que esperava, o sigui que... Jo el que voldria fer en este vídeo és un poc balanç del canal i d'aquests 3 anys de Llibres del Lledegont. En total, hem gravat 15 vídeos dedicats a Úrsula K Le Guin. Hem començat una nova sèrie també al canal, Terramar als Sims, que bàsicament és el que diu el seu nom. Els personatges de Terramar als Sims. Bueno, personatges i en realitat també edificis. No és el seu vist, els tinguem publicats, o no els tinc publicats com a shorts. Jo la veritat és que no sé si vos agraden o no. Jo, personalment, ho passe superbé fent-los i segurament seguiré fent-los. No que acabo de fer un gameplay de los Sims, perquè no crec que això li interessa absolutament a ningú. Però bueno, si vos esteu veient els vídeos i tal i vos han fet gràcia, doncs també deixeu-me en comentaris, òbviament. Hem gravat un total de 13 clàssics per a la llar de foc. És que falten per 20, perquè a mi els clàssics és que m'encanten. La recepta no diu vainilla, però és que jo sempre crec que queda millor si li fico vainilla a tot. Els còmics de Lledegont, que era una cosa que va començar com una excusa més per parlar de Marvel, ara és una sèrie al canal que de nou m'encanta gravar perquè és que així no puc parlar de molts còmics i mangues que de normal potser no em donarem per fer un únic vídeo. I a més, este any hem obert un compte d'Instagram. D'esta manera vos puc parlar d'altres llibres que no són de fantasia i ciència ficció. També vos compartís moltes tonteries per allà. Que per cert, parlant del compte d'Instagram, té 398 seguidors, ja quasi 400 seguidors. No ho entenc. I parlant de seguidors, a YouTube són 265 subscriptors. Espero este any arribar als 300. I ara s'estareu preguntant, i què té tot això a veure amb Úrsula K Le Guin? El clip on deia el que anem a fer s'ha borrat. I bàsicament començo a explicar-nos i dir el que és. El que anem a fer, el que estava fent, era decorar el pastís com la Miralluny. Que bueno, jo així ho tinc tot preparat. M'he fet hasta un croquis, vegeu, super detallat de lo que anem a fer. M'arribaran els colorins? Doncs no ho sé si m'arribaran els colorins. Serà una sorpresa per a tots. Llavors, a veure, per a qui no ho sàpiga, què és o qui és la Miralluny? La Miralluny, bàsicament, és la barca, és el vaixell de Jed. Que Jed, evidentment, bueno, o no tan evident, no sé, és el protagonista d'un mag de Terramar. De moment es veu poc, no patiu, tros de procés. Que a tot això, Miralluny és com ho va traduir Madre in Casas, que és la primera versió que va haver, i és la versió de Terramar, que jo m'he llegit principalment, almenys els 3 primers llibres. Aquells que heu llegit la versió de Blanca Busquets, si no m'equivoc, ella ho va traduir com la Miranya. Claro, això suposa que era per fer lletretes i jo he decidit que vaig a pintar amb ell. És una bona idea? La veritat és que no, però whatever. No, tenim un ull, senyors.
Que a més, jo vos comento com a curiositat, quan jo estava planificant un poc este vídeo, ¿vale? En el meu cap jo estava convençuda que jo havia d'agarrar per decorar de color roig, perquè jo sempre m'he imaginat a la Miralluny de color roig, perquè me lo veia sempre com el barco de Link en The Legend of Zelda Wind Waker. Això ja ho vaig dir en el seu vídeo, però és que a mi mai en la vida aconseguireu que me traurà del cap que Wind Waker està inspirat en Terramar. Vull dir, és que jo més clara aigua, sabeu? Això és una vela, ¿vale? Ai, la meva Miralluny. Que pesat, quin final de videojoc més trist, per l'amor de Déu. Per si no s'ho dona compte, no sóc jo molt experta en això de decorar pastissos. O sigui, no. La meva idea, de fet, era haver fet jo també la pasta esta per decorar, però pues mira, no ho he fet i així estem ara, en un tubo de sucre blanc, que us diu que és de xocolata i això només fa gust a sucre. Tampoc ens queixarem, vull dir, és un pastís al cap i a la fi, ben dolcet, sabeu? Jo crec que tan mal tampoc quedarà. Les fustes, sabeu què vull dir-vos? Que no cal que plantes de fusta, pues ja està, ja fa el pego, tu. Per què més, no? Digo jo. Ni tan mal, no? Vull dir, està l'ull i les veles. Jo, quite proud of it, què vol que vos diga? Tada! La Miralluny! I bé, només volia agrair-vos l'haver estat amb mi estos 3 anys, que ni jo me crec que porto 3 anys fent contingut. Moltes gràcies per estar amb els altibaixos del canal i res, que espero seguint així uns quants més, seguim parlant amb vosaltres de fantasia, de ciència-ficció i de la meva obsessió amb Ursula K. Le Guin. I bé, només... se m'ha caigut abans. Jo soc Roser i se m'ha oblidat el que anava a dir. Que bàsicament... Que no!